un míster nou i amb unes altres idees i està intentant aplicar-les i de moment estan sortint molt bé, no? Ja que creure amb el que fa, de moment estan sortint les coses molt bé i crec que sortirem molt bé. Bueno, amb tot, no? amb la meva participació a l'equip, a l'11, i bueno, jo estic treballant per jugar allà, no? Per estar a l'11 tots els partits i preparar-me, no? Si dissabte tinc que jugar un altre cop, pues donar el 100% o més i estar preparat per cada partit, no? I estic per això, per jugar i fer el millor possible. Molt, no? Per la confiança que ja no teníem i ara la tenim, hem vist que som capaços de fer-ho, que podem fer-ho i que ho farem, no? I jo crec que ha servit per molt i bueno, dissabte intentarem jugar al màxim un altre cop i intentar portar-nos els 3 punts. I bueno, respecte al míster, és un míster molt exigent que treballa, té les idees molt, molt clares i sap a cada lloc el que hi ha, no? I res, estic molt content amb ell i de moment.